Estàs escoltant el Fricandó Matiner a RAC 105. El Manchester City hauria contactat amb Luis Enrique? Doncs sí, és la primera notícia que tenim. Què estàs dient? Què m'està dient esta senyora? A poques hores de semifinals de Champions hem sabut que el Manchester City hauria contactat amb Luis Enrique per tenir-lo present per la temporada vinent. Mola, segons Javi de la Peña, del Chiringuito, diu que Manchester ha preguntat per ell. A ver, tenemos información sobre Luis Enrique. Eso es, un club que ha preguntado por él. Vale, de Luis Enrique ahora mismo, vale. ¿Cómo está? Tu momento de crisis, aquí contamos que se planteó la dimisión, que su entorno le dijo, aguanta hasta final de temporada y lo veremos, ¿no? Vamos a ver, muy buenos días a todos. Soy José Pedrerol, Luis Enrique. Luis Enrique tiene todo el mundo en contra, tiene la afición en contra. Se ha demostrado, tiene los jugadores en contra, tiene la prensa en contra, incluso una declaración de intenciones de su presidente. El Camp Nou està corejant el nom de Luis Enrique cada partido. Señor, pero usted es un periquito infiltrat que intoxiquitza la informació del Barça. Parla en castellà, que si no, no ho entendrà. Usted es un periquito que todo es reconocido e intoxica la informació. Parla en català. Perdona, yo soy català. Yo soy català. Entonces, yo vaig començar aquí a Catalunya i vaig estar allà. I després me'n vaig anar a Canal Plaix. I allà a Canal Plaix vaig estar parlant en català i en castellà. I després, la meva vida, la FT en Madrid. En Madrid m'he construïdo una trajectòria laborable. Com? Una trajectòria laborable. Estàs escoltant el Fricandó Matiner a RAC 105.